I atenció, perquè avui no ens posem mans a l'obra, no, més bé mans a la terra, perquè avui toca parlar d'això, de la terra. Avui toca parlar de la terra. Avui ens hem de mirar els peus, no per la pedicura, ni perquè anem a posar els sandàlies per baix, que és un element molt important, però sovint oblidat. Ara al Botànic tenim esta primavera una exposició que es diu El sol que acull, de l'artista Roser Pesquer, dedicat precisament a això, al sol, a la terra. Ella treballa, a més, tot en materials naturals i seguint els ritmes de la natura. De fet, mira, deixa secar les creïlles 3 anys per obtenir un pigment. Imagina't. Uau, que xulo, que curiós. Passarem per aquesta exposició. Avui toca, pel que veig, embrutar-se les mans, Eva. Sempre. Si venim a parlar de terra, tenim que embrutar les mans, perquè tu me diràs, mira, si anem a plantar una planta, la terra és una cosa fàcil, no? La tens en el camp, l'agarres, la poses al cossiol i ja està. Però no, perquè les condicions limitants d'un contenidor fa que aquests factors canvien. Per tant, el que tenim així dins no és terra, és substrat i és diferent. Per què posem les plantes en cossiol? Doncs perquè així les podem moure i sobretot perquè així som més eficients en els recursos, en els nutrients i en l'aigua. Aleshores, nosaltres el que volem és que la planta estigui el màxim temps possible, el millor possible. Aleshores, el substrat té 3 factors superimportants. L'oxigen, la quantitat d'aire que n'hi ha, l'aigua que és capaç de retindre i els nutrients. Aquests són els 3 factors que es van a marcar el tipus de substrat. L'aigua moltes voltes es porta de cap. L'aigua és supercomplicada. Sí, és que té la seva tècnica, això de regar-les. Per el que estàvem parlant de l'aire i l'aigua, depèn de les partícules, de com estiguen distribuïdes, de la granulometria, del tipus de partícula que tinguem, que tinga aquesta terra, i també del tipus de poros. Si tenim una terra grossa i el poro gran, no reté aigua i drena superbé. Si la terra és de gra fi i el poro és xicotet, aleshores l'aigua cau més poquet a poquet, sí que se reté més. I el que tu estaves dient, en funció d'això, és com tenim que regar. La clau està també en observar bé la terra que tenim en cada planta per a saber quines són les necessitats. Dius que terra i substrat no són el mateix. Exactament quins serien els ingredients que té el substrat? Doncs mira, el substrat té 3 parts importants. Tenim una base, uns elements que se li mesclen i després li aportem nutrients. La base seria esta turba de la que parlem sempre, el substrat universal, que en un altre programa parlarem dels problemes climàtics que té l'explotació de les torberes. Això ja dona per un altre programa. Tenim terra vegetal, hi ha 3 opcions més naturals, que són l'escorça de pi, la fibra de fusta, la fibra de coco, l'argila, l'arena. Tenim moltíssimes opcions per a fer aquest substrat. Aquesta base del substrat que, en funció de les característiques, ens donarà unes coses o altres. Després mesclem uns elements que han citat moltes voltes al programa, que segur que te'n recordes. Tenim la vermiculita, que és de la mica, que reté molt bé l'aigua. Tenim la perlita, que ajuda a drenar moltíssima aireja, però no reté aigua ni nutrients. I aquesta és l'arlita, l'argila expandida, que també ajuda a airejar molt, però reté una miqueta d'aigua. Aquestes 3 coses, junt amb la base, ens van canviant aquestes característiques. És una barreja que hem de fer amb trellat i sabent sobretot quines són les necessitats de la planta. Claro, i la tercera són els nutrients, és a dir, perquè la turba sí que té nutrients, però la resta de bases no. Aleshores posem humus de cuc, guano de ratapenada, compost vegetal, n'hi ha adobs de molts tipus per a que tinguem aquesta mescla composant aquests 3 elements. Però atenció, perquè no tot val, no tot val per a fer aquesta barreja. Tu t'has portat així un bodegó de mostres. Sí, és que és una miqueta complicat, perquè hem de pensar quina planta anem a plantar i combinar aquells 3 factors que t'he dit, oxigen, aigua i nutrients, amb aquestes 3 coses les hem d'aconseguir. Per tant, vos he portat uns exemples, com tu dies. Mira, si volem plantar, per exemple... La classe pràctica. Si volem plantar llavors, què necessitem? Necessitem que hi hagi molta aigua per a que creixin, o esqueixos. Per tant, necessitem un substrat de granet fi que retinga molta aigua i la vermiculita. Això és important retindre-ho, Retindre com l'aigua. Eixe gra fi és per a que absorbisca més aigua. Sí. Després tenim, per exemple, si volem plantar planta en flor, necessitem un substrat que no estiga mai encharcat, per tant li posem la perlita i així tindrem molt d'adob, perquè necessita molta energia per a aquesta floració. Si el que anem a tindre són plantes de cicle llarg, que estaran molt en el cossiol, tindrem un substrat de gra més gros, que dura més, que ens aguante més. I esta arlita, per exemple, que també ens airejarà aquest substrat per a que no se'ns faci molt vell. Si, per exemple, tenim plantes de cossiol gran, aquestes quènties, aquests ficus enormes de casa, què necessitem que el cossiol pese? Doncs terra vegetal, que és la que més pesa. Ja ho compta i sembla tot molt lògic, després costa retindre-ho tot, però sí que és el que aplicant un poc la lògica pots arribar a deduir un poc quin és el substrat que necessita aquesta planta. Saps quina és cada una de les parts i saps quines són les propietats, després estàvem parlant antes preparant el programa dels cactus. Els cactus guarden aigua, però estan en el desert, tenen que anar a buscar-la. Per tant, necessiten un substrat que no estiga gens encharcat d'aigua. Li podem posar arena, que és de gra gros i no reté res. I per últim, en algun programa hem parlat de les orquídies epífites, que estan dalt dels arbres,
no tenen pràcticament substrat, les poses escorça de pi i una cosa que siga molt més porosa. És a dir, així a poc és pràctica i jugar i experimentar i no tindre por. Mira, cridem a eixa pràctica ja que experimenten en casa per a saber un poquet quin és el substrat que necessita cada planta. Eva, mil gràcies. A vosaltres. El poble d'esta setmana és facilíssim, si no, mira.